I nosaltres anem a començar ja la nostra ruta per diferents mercats i en primer lloc se n'anem al Mercat Municipal de Torrent. Modern, però a la mateixa vegada tradicional. Gran i espaciós, però també acollidor. El Mercat Municipal de Torrent, anomenat l'Antic Mercat, malgrat ser nou, compta amb 21 parades totalment renovades on, a banda de productes de gran qualitat, trobem un tracte exclusiu i únic. Pues tiene calidad, el trato de tú a tú con todas las clientas y un precio que nos lo da un supermercado. Recuperar un poquet el contacte directe en el venedor, el veure els productes que són d'una qualitat extraordinària, producte fresc. Pots trobar tracte personal, qualitat, bon preu i sobretot el calor humà que altres establiments no te donen. I quan ve un client que és conegut ja sabem el que vol. Exactament, ja sabem. Ve una, per exemple, que s'acaba d'anar, jo ja sé el que vol ella. Les parades més tradicionals i pròpies d'un mercat. Todos nuestros productos, que tenemos secaderos en Teruel y en Jabugo y los fabricamos todo, tanto jamones como embutidos. Fruta i verdura, variar. Productes tot el dia, productes d'Espanya. Conviuen amb altres més novedoses i difícils de trobar a Torrent. En la meva parada pots trobar des de fitoteràpia, productes ecològics, productes artesanals. Intentem que siguin productes de quilòmetre zero o de comerç just. Fruita i verdura ecològica i altres productes ecològics com sucs, ous, mels. També fem servici a domicili perquè és un producte que consumeix molt la gent jove, gent que treballa. Comprar al mercat municipal afavoreix el comerç local i permet tindre una proximitat en tots els sentits que altres superfícies no ofereixen. Bo, pues que conega totes les parades, parles en confiança, com si fos més que clients amics i, en fi, y eso, que vens, te distraus un rato y está muy bien. Pues primero es el trato, ¿vale? Tú a tú, que nos conocemos, ¿no? Entonces siempre pues el producto también es más fresco. Yo prefiero comprarlo aquí, me lo cortan a mí y me parece el producto más fresco y mejor. Además está a mano, o sea, al lado de casa. Que trae un producto que a mí me gusta. Yo estoy contenta con todos los puestos del mercado, porque nos atienden todos divinamente. L'associació està fent coses també, farem un mercatapa que va funcionar molt bé, va superar totes les expectatives i ara volem fer un altre en juny. En desembre farem xecs de descompte, xecs de regal per a que la gent poguera vindre així a comprar, sobretot tot orientat a que la gent gaste o gasta así y compre productos así. Yo lo que quiero es que vengan a comprar al mercat, al Antic Mercat, que es el que ahora es nuevo, está maravilloso. Ahora enseguida quieren abrir el parking y que venga gente joven, porque es lo que necesitamos. No, que vengan los vecinos y que hagamos aquí las compras, claro, y también ayudamos a los que están aquí trabajando, que también son vecinos. Fruita, verdura, carn, peix, formatges, embotits, tot el pots trobar a l'Antic Mercat de Torrent, amb el millor sabor i la millor atenció. Ahí teníem les imatges del Mercat Municipal de Torrent, l'Antic Mercat de Torrent, que paradòxicament està, com han vist, en instal·lacions que són prou noves. I amb nosaltres està ja Andrés Campos, ell és regidor de Desenvolupament Econòmic de Torrent. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya Maria Muñoz, gerent d'Ideat. Bona vesprada. Moltes gràcies als dos. I hem vist ja a diferents veïns del municipi de Torrent i els mateixos venedors del mercat que volen això, que la gent vagi a comprar allí al mercat, i imagino que des de les vostres tasques cadascú està treballant per a que així siga, no, Andrés, que està fent l'Ajuntament per fomentar la compra al mercat municipal? Bueno, l'Ajuntament el primer que té que fer és agrair-li als comerciants i a la gent del poble, que és de veres que tenim un entorn fantàstic per a la ubicació de l'Antic Mercat, que damunt han tingut la sort de poder tindre un edifici que el projectista té un nivell altíssim i per tant urbanísticament i arquitectònicament l'edifici és meravellós i per tant entre l'entorn i l'arquitectura de l'edifici podem gaudir d'un espai fantàstic que damunt li hem afegit la qualitat del producte fresc, del servei i de la fidelització que donen els comerciants del poble, que damunt tenen una experiència altíssima. Per tant, l'Ajuntament té que recolzar. Què fem per a recolzar? Estem, com ha dit algú dels que ha parlat en el vídeo,
estem fent programes d'actuacions que acompanyen l'activitat de venda del mercat, però també per a donar i perquè la gent pugui gaudir d'un espai lúdic que té la sort de comptar en la gastronomia del poble, en el producte fresc, i per tant estem recolzant totes aquestes iniciatives, totes aquestes activitats. Han fet una inversió prou forta per aconseguir que Torrent pugui competir i ser un mercat excel·lent i que tinguin damunt un avantatge tecnològic, pantalles d'informació, servei de fidelització i de targetes, servei a domicili, i en això estem, en referenciar el nostre edifici, el nostre mercat i la qualitat del producte que nosaltres fiquem a disposició dels torrentins i de les torrentines. Una manera d'adaptar els mercats, òbviament, al nou context social i tecnològic. Imagino que des d'IDEAT també s'impulsa, no sé si també en col·laboració amb l'associació que pugui haver de venedors allà en Torrent o en el mercat, posar en marxa totes aquestes opcions. Sí, com estava dient Andrés, l'any passat l'Ajuntament de Torrent, IDEAT i comptant amb la col·laboració de la Conselleria d'Economia vàrem iniciar un procés de modernització de la gestió del mercat de manera que puguem arribar a ser mercat excel·lent. I aquesta modernització, òbviament, comptant les noves tecnologies, ja comptem en pantalles de televisió on els comerços poden ficar les seues ofertes, les seues promocions, i pròximament anem a incorporar sistemes de fidelització, en targetes que acumularan punts, que a canvi se podran donar regals, se podran premiar en altres compres en el mateix mercat. I també inclús arribarem, això ja és un futur un poquet més llunyà, però estic segura que arribarem a ficar la venda online, perquè això te fa arribar a aquestes noves tecnologies i aquests nous serveis te fan arribar a un públic que en aquest moment no existeix. I com està sent de moment la resposta tant dels clients de tota la vida com dels nous clients que ara se troben amb aquests avantatges? No sé si teniu un poc de feedback per part dels venedors o inclús dels propis clients de com estan acceptant les noves mesures en el mercat. Les persones que tradicionalment ja compren el mercat estan encantades perquè les instal·lacions, ja heu vist en el vídeo, que són fabuloses, tot el nou agrada. I jo crec que la gent jove també els crida l'atenció que siga un mercat ubicat en un edifici, com ha dit Andrés, modern, en un entorn històric, però l'edifici és modern, el qual és un contrast i la gent jove també li agrada. A més, estem fent activitats per atraure aquest personal jove, inclús fem activitats dirigides al públic infantil per a que porten els seus papàs a comprar al mercat, i fem en col·laboració amb l'associació el que nosaltres hem anomenat Mercatapa, que és servir tapes elaborades en els productes de les diferents parades, i això la veritat que el farem en novembre, crec que va ser, si no recordo bé, novembre, i ara farem un altre en juny, i en novembre va ser un èxit espectacular, no cabia ni una agulla dins del mercat. Amb productes quilòmetre zero, no? Sí, la majoria dels productes que venen en el mercat són productes nacionals, per no dir tots, inclús alguns d'ells són de fabricació pròpia o de cultiu propi, n'hi ha productes ecològics, aleshores és un producte totalment fresc i del dia, bàsicament. La major part d'ells van a Mercavalència tots els dies i són productes totalment frescs i de qualitat. Em comentava abans, Vero, que pròximament tindreu pàrquing. Recentment. Avui, precisament, hem tingut la visita perquè la recepció de l'edifici, com vos deia abans, és un edifici emblemàtic que paradògicament es diu Antic Mercat, encara que és un edifici modernista, dins d'un entorn històric, però que han tingut problemes en la recepció i per tant l'han fet per parts i ens ha costat ficar en marxa el 100% de l'activitat de l'edifici. Però ja... És al contrari que el nou Mestalla, no? Que ja és antic i se continua dient el nou. És totalment el cas al contrari. Afortunadament, aquesta ja és una realitat, està en marxa, ja tenim la recepció feta de tot l'edifici i per tant ja estem ficant tota la carn en l'assador per a que el pàrquing sigui una realitat i estigui obert en breu, que és una reclamació també dels comerciants perquè afavoreix, evidentment, que la clientela i que la gent pugui fer les seues compres i pugui tindre el seu vehicle al costat de la compra. Damunt nosaltres tenim
horari de vesprades els divendres, Sí, que això per no, tant també doneu molta també donem opció. facilitat per a que aquest públic no tan tradicional, més jove, que té que competir en un món en el que el temps cada vegada és el més valorat, doncs pugui accedir a la compra per les vesprades i no de matí, com tradicionalment passaven els mercats, en horari de dissabte, efectivament, i després les activitats volen donar-hi aquest plus. Quan fem el Mercatapa o fem una fira gastronòmica en la plaça, en productes elaborats dels propis comerciants, el client que va i que consumeix majoritàriament és un client jove, no? Que d'alguna forma referencia ja el mercat i també ja pot dir el producte que vol comprar i per tant consumir habitualment i no a soles elaborat i no a soles en una fira, en un espai lúdic. Fantàstic. Molt bé. Doncs Andrés, Maria, Sona molt bé. moltíssimes gràcies i enhorabona per tots els projectes que heu fet i els que porteu endavant, així que no res, que continuï així, que el mercat, doncs bueno, pues vaig a, vamos, És dos, endavant com sempre. tenim dos mercats, el Torrent i Sant Gregori també està fent tota aquesta campanya de publicitat i l'Ajuntament recolzant-lo. Clar que sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per vindre, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Nosaltres anem a fer una xicoteta pausa, però abans volem fer una menció especial a Raül Carnisseria, és una carnisseria que està just front al Mercat Municipal de Xirivella, que porten 40 anys en marxa treballant a més amb productes que són especialitzats per a aquelles persones esportistes que seguisquen una dieta especialitzada. Així que ja sabem, aquesta menció especial per a Raül Carnisseria, que a més poden fer les comandes online a través de la pàgina web www.raulcarniceria.com. Així que ja ho saben, també està carnisseria front al Mercat Municipal de Xirivella. Nosaltres anem a fer una xicoteta pausa, però no se'n vagin perquè de seguida tornem i seguim parlant de mercats. Fins ara.